Bones! Aquest vídeo mostra com realitzar les operacions més bàsiques utilitzant PyMongo. Per fer-ho ja tenim instal·lats el servidor de dades MongoDB i Python. Anem a la pàgina de documentació de PyMongo i cliquem a l'apartat Tutorial. El primer que farem serà crear un document i per fer-ho obrim la consola de Python. Realitzem la importació del mòdul DataTime per poder treballar amb les classes que manipulen les dates. I creem un document que és similar a un objecte JSON amb 4 camps i ho guardem a la variable post. A continuació anem a fer la connexió al servidor MongoDB amb la funció MongoClient. Ens connectem a la base de dades Test Database i a la col·lecció Posts. Inserim el document utilitzant la funció insert_one. Guardem l'identificador del document a la variable PostID i la mostrem. Per veure les col·leccions dins la base de dades que tenim, executem la funció listCollectionNames. Ara importem el mòdul pprint, que vol dir prettyprint, per poder mostrar els resultats d'una manera més presentable. Realitzem la consulta d'un document amb la funció findOne. Realitzem una altra consulta d'un document amb la condició que l'autor es digui Mike. I ara ho mateix amb un autor que es digui Elliot. Però al no haver documents no tenim resultat. Ara realitzem la consulta d'un document amb l'identificador que tenim guardat a la variable postID. Per comprovar que l'identificador és un objecte i no una cadena de caràcters, realitzem una conversió de la variable postID a cadena de caràcter amb la funció str. Realitzem la mateixa consulta anterior i veiem que no tenim resultats, ja que postID no és un objecte i no coincideix amb el tipus de dada de l'identificador. A continuació anem a inserir un conjunt de documents, el que s'anomena un bulk, utilitzant una única funció anomenada insertMany. Inserim els documents i mostrem els seus identificadors. Ara utilitzarem un bucle for per mostrar tots els documents de la col·lecció POST, de manera més presentable. Realitzem la mateixa consulta però amb la condició que l'autor sigui en Mike.
Anem a fer el càlcul total de tots els documents dins la col·lecció POS, utilitzant la funció CountDocuments. I fem la mateixa consulta, però ara amb la condició que l'autor sigui en Mike. Anem a fer una consulta relacionada amb una data concreta. Fixeu-vos que el $LT vol dir less than i el resultat l'ordenem pel camp autor. Fins aquí hem vist les operacions més bàsiques de PyMongo, és a dir, programar en Python i utilitzar la base de dades MongoDB. Una salutació i fins aviat!